Aquest mes d'octubre fa 30 anys que les televisions locals de Catalunya treballen conjuntament per reivindicar-se en el panorama comunicatiu, defensant els seus inicis la seva legalitat i compartir continguts i experiències. El 27 d'octubre de 1984 es feia a Cardedeu la primera trobada de televisions locals amb la participació d'una quarantena d'emissores i la participació també insistent del degà de la Facultat de Ciències de la Comunicació de l'Autònoma, Miquel de Moragas. Les televisions locals llavors tenien dues principals preocupacions, sobreviure i que les deixessin viure. I avui estem aquí a Cardedeu, creiem nosaltres que a part de ser un dissabte normal, dia 27 d'octubre, és una data històrica pel que fa als mitjans de comunicació. Us donem, per tant, la benvinguda en nom de Ràdio Televisió Cardedeu i us agraïm la vostra assistència en un acte que, repetim, pot ser històric. En aquesta sala hi tenen que estar representats, en teoria, 43 televisions d'arreu de Catalunya, que són les censades en l'actualitat. D'aquestes, 32 han confirmat la seva assistència i en aquests moments encara no disposem de la relació de totes les televisions que esteu aquí a la sala. D'altra banda, també s'ha fet extensible aquesta invitació als partits parlamentaris, en concret al Partit Socialista de Catalunya, Convergència i Unió, el PSUC, Esquerra Republicana de Catalunya i també a membres de la Generalitat i a la Diputació. I en aquests moments es presenta el problema. Per què? Qui pot negar al poble l'utilització d'un mitjà tan apte i adient per manifestar-se i per arribar a les inquietuds de tothom? Si vivim en un país democràtic i la llibertat d'expressió ve garantida per la mateixa Constitució, qui pot negar aquest principi? No obstant, el problema és complex. Personalment, jo comprenc l'existència d'una televisió d'Estat, molt més una televisió de país, de nació, i comprenc inclús que aquestes no vulguin competències de televisions privades. Però quan arribem als municipis, totes les dificultats haurien de desaparèixer. Un permís o uns permisos municipals haurien de ser suficients, amb una limitació d'abast més o menys reglamentada i prou. Perquè una televisió local, amb una televisió local, no es pot fer pas mal ni perjudicar ningú. Més aviat s'ajuda a tothom. Un espai pels que hi intervenen, agradable, on es poden manifestar amb totes les seves aptituds, i igualment pels receptors, una formació per tothom. Una televisió local, lliure i democràtica, és per un poble una verdadera benedicció, al meu entendre. I això ho dic jo, que tinc fama d'haver-me enfrontat moltes vegades amb la televisió local. Hi ha algú que inclús creu que jo sóc un enemic de la televisió local, cosa completament absurda, naturalment. De veritat, que és una feina que si jo fos jove procuraria ficar-m'hi amb tot i per tot, perquè en el seu camp, que és immens, hi caben les inquietuds personals de la gent. És un camp bonic per desenvolupar. Aleshores, nosaltres ens trobem que el món d'avui es va disparant, es va diferenciant amb gran claretat un sector majoritari de la població que rep una enorme quantitat de cultura d'informació, però que és una informació i una cultura utilitzada només per pensar en el món, per imaginar, però no per actuar. Aleshores és aquí on jo crec que apareix la importància decisiva de l'àmbit comunicatiu local, que transforma la informació en una possibilitat d'acció, una possibilitat, per tant, de participació. Pineda, nosaltres no tenim cap mena de subvenció municipal. La raó és perquè, bé, nosaltres creiem que la Pineda... En aquests moments estem veient diferents intervencions de representants de les 30 televisions locals que van estar presents a Cardedeu. I així era com n'informava llavors la televisió estatal, Televisió Espanyola, amb la periodista Núria Ribó al capdavant. Sobre el futur de la televisió local a Catalunya, organitzada per la Ràdio Televisió Cardedeu, una de les capdavanteres. A la jornada hi assistiren al voltant de 30 emissores de televisió. 32 televisions locals es van reunir ahir a Cardedeu, al Vallès Oriental, per celebrar la primera jornada sobre el futur de la televisió a Catalunya. De la presentació de la jornada, el degà de Ciències de la Informació de la Universitat Autònoma, Miquel de Moragas, va presentar una ponència sobre la televisió local. Miquel de Moragas va destacar la importància d'aquestes televisions i va dir que la seva existència no ha d'espantar ningú, perquè la informació que cobreixen és molt específica. El fenomen de la televisió local va sorgir ara fa 3 anys, després d'una primera experiència que es va fer a Cardedeu. De llavors ençà, han estat moltes les propostes que han nascut arreu de Catalunya. Es calcula que unes 50 poblacions ja disposen de televisió local.
Els representants que es van reunir ahir a Cardedeu entenen la televisió local com una eina de comunicació i dinamització de la col·lectivitat, com un servei públic de participació ciutadana i com una forma de normalització lingüística. A les jornades d'ahir va quedar clar que de cap manera no consideren la televisió local com una iniciativa privada de caire comercial. Pel que fa a la seva programació, és fonamentalment de producció pròpia d'interès local. Una qüestió important que es va discutir ahir va ser la situació d'aquestes televisions davant de la llei. Els representants presents coincidiren a remarcar que hi ha una manca d'ordenació jurídica en aquest tema. D'altra banda, les televisions locals expressaren la seva voluntat de col·laborar des del seu àmbit d'actuació amb les televisions públiques de caire català. Dos anys més tard, les relacions entre televisions locals es consumaven. Cardedeu i Sabadell feien la primera emissió conjunta, el primer pas per a compartir recursos, en aquest cas, programació, cosa que sempre havia estat el principal problema de les televisions locals, omplir les graelles. Ho feien compartint un programa de divulgació científica sobre el cometa Halley, que no veurem sencer, només al seu inici, un moment històric. Bona nit. És 10:15 de la nit. Molt bona nit, gent de Sabadell. Molt bona nit, gent de Cardedeu. A la gent de Cardedeu fa tan sols una mitja hora els hi comentava que avui assistirien a un fet històric. I realment és així. Avui, per primera vegada, dues televisions locals, Ràdio Televisió Cardedeu i Tele Sabadell, emeten conjuntament un mateix programa. Això permetrà, a partir d'aquí, realitzar sistemes de cooperació com aquest, com és el d'emetre un programa tant per Sabadell com per Cardedeu. I deia allò d'històric perquè el cert és que és un fet històric. Avui, per primera vegada, a través de les zones, la gent de Sabadell i la gent de Cardedeu, a través dels canals, fora dels habituals, fora de les grans televisions, podrà gaudir d'un programa. És per això que la gent de Cardedeu, doncs, ja els hi han dit en moltes ocasions, també la gent de Sabadell, que cal donar suport a les televisions locals perquè, per exemple, coses tan boniques com són aquestes, apropar a dues poblacions, com Sabadell i Cardedeu. Per la gent de Cardedeu, res més. Per la gent de Sabadell, segur que ara també podreu participar en aquest programa de trucades, igual que la gent de Cardedeu. I la gent de Sabadell ho podreu fer, doncs, a partir d'ara, durant molt sovint, perquè aquest és un programa que també s'enceta de nou aquí a Televisió Sabadell. Res més, i repetim que assistiu a un fet històric com és el d'aquesta emissió conjunta entre Ràdio Televisió Cardedeu i Televisió Sabadell. I ara, tot seguit, passo la paraula als meus companys de Televisió Sabadell. Avui els presentem un programa nou que realitzarem cada dilluns. Es tracta d'un monogràfic, el tractament sobre un tema d'actualitat, que constarà de dues parts. Una primera part serà documental sobre aquest tema i la segona part estarà dedicada a entrevistes o a portar un debat en viu, en directe, relacionat amb aquest tema. El programa que avui els presentem es diu d'aquesta manera, de viu en viu, i esperem doncs, que ho vegi a tots vostès. Només recordar-los que el presentarem cada dilluns de forma alternativa la qui us parla i el meu company, Òscar Puig. Bueno, avui aquest primer programa és un tema d'actualitat. No una actualitat d'aquestes immediates que passa ràpid, sinó és una actualitat que durarà, ja comença fa uns mesos, i que durarà encara uns mesos més. És el tema del cometa Halley. Tot seguit veurem un petit documental per centrar una mica el tema i a continuació celebrarem una entrevista. Doncs mireu, 10 anys després d'aquella primera trobada de televisions locals, el sector encara no tenia una llei que legalitzés les emissores. De fet, va costar molt i fins a la implantació de la TDT, el panorama comunicatiu de televisions locals no va quedar del tot normativitzat. El 1994 va ser el Parlament de Catalunya qui va instar el govern espanyol a fer una llei que legalitzés les emissions de les televisions locals. Qui ho defensava llavors era el diputat d'Esquerra Republicana Jaume Rodri al Parlament de Catalunya, que també va ser un dels fundadors de Ràdio Televisió Cardedeu. Dimecres al Parlament la televisió local en va ser la gran protagonista. El grup de Convergència i Unió va presentar una proposta de resolució per la qual s'acordà per unanimitat presentar a la mesa del Congrés dels Diputats la proposició de llei reguladora de la televisió local. Si bé tots els grups li van donar suport, va tenir una especial incidència en la defensa que en va fer Jaume Rodri. El diputat cardedeuenc d'Esquerra Republicana de Catalunya i promotor de Ràdio Televisió Cardedeu va posar èmfasi en el paper que va jugar Ràdio Televisió Cardedeu ara fa ja 14 anys. Voldria deixar-me, doncs, constància
d'aquest fet, d'aquesta televisió Llibertat, mal m'estalviro a mi personalment pel fet que vaig estar-ne primer director i junt amb companys com Jaume Morató i Joan Grifols, entre d'altres, de cara vam ser els promotors inicials. Però ens semblava que en aquest país que es volen normalitzar tantes coses, calia també normalitzar i potenciar la comunicació a l'àmbit del segle XX de la televisió, com es havia fet en altres mitjans de comunicació. Aquestes imatges van ser preses per les càmeres de Ràdio Televisió Cardeu, que van poder entrar a l'hemicicle català. El nom de Cardeu va tornar, per tant, a estar lligat al nom de televisió. I així ho va recordar Jaume Rodri. Per exemple, Televisió Cardeu és l'única televisió del món que pot dir que té una caràtula de l'estil i de la categoria i original feta expressament per l'Antoni Tàpia. Una sortida de programa pel Joan Brossa, música del mestre Esquadrer, interpretació d'aquesta música i d'altres músiques de programes de Rafael Subirats i de Ramon Muntaner. I vam comptar amb la presència d'alguns diputats que estan aquí, que també els voldria citar, però entre altres persones que van donar recolzament a una no legalitat, però a una empenta de tot un poble que, a més, era expectant i expectada per molta gent, gent com Manolo Vázquez Montalbán, Isabel Clara Simó, Ricard Salvat, l'il·lustre senador i diputat Joaquim Ferrer, que després em va fer un article al diari Avui, pocs articles elogiosos i amb coneixement de causa com el que va fer ell, Mauri Aurèlia, Campmany, Montserrat Roig, en Cesc, en Peric, en Verde Aldea, el Josep Maria Poblet, el Pere Portavella, la Montserrat Carulla, que va ser la primera persona que va donar el pas d'afrontar-se a la legalitat que suposava Televisió Cardeu, Jordi Maluquer, Carles Reixà, Jordi Pons, l'Igualadí, Manel Mateu, de l'Expedició Leverès, Joan Font, dels Comedians, Jesús Rodés, Enric Major, Esteve Albert, l'inefable Esteve Albert, l'Anna Reig, en Josep Dalmau, el mestre de molts de vostès i meu també, Raimon Galí, en Josep Camps, el sastre de París, en Jordi Bots, en Lluís Bots, en Jordi Benito, etc. I no cal dir la gent de Cardeu, gent anònima i senzilla, que estarien contents que jo els cités potser aquí a tots, però la gran satisfacció que tenen és haver fet durant 14 anys, setmana a setmana, una televisió lliure, una televisió respectuosa i una televisió de gran qualitat. Tanta qualitat que molts dels companys que van començar estan avui treballant a les televisions públiques i privades que ja hi ha arreu de Catalunya i arreu de l'Estat. L'acord aprovat per unanimitat ha tingut un ampli ressò als mitjans de comunicació. La televisió local pot ser aviat legal i es pot obrir un període històric per la comunicació i per Ràdio Televisió Cardedeu. Així es recollia en el programa d'informació parlamentària de Televisió Espanyola a Catalunya, 135 escons. Voldríem que la veu del Parlament de Catalunya, com a institució màxima de representació del poble de Catalunya, pogués anar al Congrés de Diputats amb una sola proposta, amb una proposta que fos de tots. Una vegada més, si fos així, Catalunya demostraríem ser els capdavanters en temes socials en general i aquest en particular. Demostraríem a la resta de l'Estat que la sensibilitat dels catalans, per una banda, i la vocació de la transparència, la vocació de tot el que és la possibilitat de l'expressió en el sentit més ampli i comú de tots els catalans, sortís amb la força suficient i necessària perquè aquesta veu no fos només d'un grup polític, això hagués pogut ser. Nosaltres haguéssim pogut presentar aquesta iniciativa a través del nostre grup parlamentari a Madrid, però hem pogut fer-ho des de la iniciativa del nostre grup al Parlament de Catalunya i pretenem que sigui el Parlament de Catalunya qui per unanimitat pugui portar a debat un tema que ens sembla, com els deia al principi, no només que convenient, sinó necessari. Hi va haver consens i es va aprovar per unanimitat d'enviar al Congrés una proposta de regulació de les televisions locals, just després de 14 anys d'iniciar-se a Cardedeu la primera emissió d'una televisió local. El primer director d'aquesta cadena i avui diputat d'Esquerra Republicana, Jaume Rodri, va donar un senyal d'alerta després de destacar l'esforç i el paper d'aquestes televisions. Voldria dir que fins ara s'han mogut 100 televisions a Catalunya. En aquest moment n'hi ha 56. I alguns ens temem que si la llei no estigui ben feta, vagi en detriment d'aquest treball que mentrestant s'ha pogut fer. Atenció amb les lleis, que no sempre van a favor del treball i l'esforç de la ciutadania. Jo penso, agafo, diguem-ne, la carta elegant que ens ha llançat el senyor diputat, de que tots plegats, i que ells estan ben disposats aquesta vegada, altres no en tenen tanta de bona disposició, aquesta vegada estan disposats a que tots hi puguem posar una mica els nostres coneixements a fi que aquesta llei surti en benefici de totes aquelles televisions que ja són un fet de fa 14 anys
en aquest país, a Catalunya. El representant del grup promotor d'aquesta iniciativa parlamentària, el convergent Francesc Codina, va reconèixer també la contribució de les televisions locals al panorama comunicatiu en català. Avui l'impacte de les televisions en llengua catalana a tot el territori és només del 25%. El diputat socialista Jordi Piella va dir que sembla que s'ha obert la veda en temes de comunicació. Hi ha una Catalunya de dues velocitats. Hi ha una Catalunya en què les telecomunicacions estan a l'abast de tots els ciutadans i una altra Catalunya en què aquestes telecomunicacions no estan a l'abast de tots els ciutadans. Fixem-nos en una cosa tan elemental com és la radiodifusió. Veuran vostès la quantitat d'informació que es pot rebre a la zona metropolitana i la minsa quantitat d'informació que es pot rebre en qualsevol vall pirinenca. Crec que això, en definitiva, va en contra del principi d'igualtat d'oportunitats que tots hauríem de procurar que es mirés d'impulsar des d'aquest Parlament. El portaveu d'Iniciativa, Roc Fuentes, va coincidir amb ella que seria bo que els ajuntaments tinguin més intervenció en el futur d'aquestes televisions i que siguin ells qui en concedeixin les llicències. Iniciativa va destacar que la regulació suposarà una garantia legal i de viabilitat tècnica, ja que la proposició apareix en un moment històric important, la discussió de la llei de la televisió per cable. El grup popular va reconèixer que les televisions locals han contribuït a l'impuls de la llengua catalana, però no són partidaris de crear més televisions públiques. L'informatiu 24 hores de Televisió de Mataró ja ha començat. Cada dia a les 9 del vespre porta a través del canal 64 de l'UHF l'actualitat de Mataró i comarca. El Parlament de Catalunya ha aprovat per unanimitat la llei per regular les televisions locals. La proposta ha estat presentada per Convergència i Unió i preveu que ajuntaments, associacions de municipis, consells comarcals i entitats privades sense ànim de lucre en puguin ser titulars. Les televisions locals de Catalunya van seguir de prop la sessió parlamentària de dijous. La unanimitat de la cambra defensant les emissions televisives a través d'ones hercianes els ha tranquil·litzat. El projecte del govern central, però, encara és vigent. La senyora Elena Salgado, per exemple, com a directora per allà al Ministeri, encara està dient que les televisions locals de Catalunya i d'arreu de l'Estat tenen d'anar per cable. Això encara no s'ha desbloquejat. Això, en definitiva, el recolzament del Parlament és un primer pas i un reconeixement. Estem molt a la mar de contents, però l'última batalla encara no s'ha donat. A les 60 televisions locals catalanes, que es parli de la seva situació el satisfà. Encara més quan és per trobar una sortida a una situació d'ambigüitat legal que fa 10 anys que s'arrossega. Que ja era hora que reconegués el treball que han fet les televisions locals i que continuen fent, sobretot pel que fa a la difusió de la cultura i a informar els ciutadans de les coses més properes. Aquesta televisió, com tant d'altres, està formada bàsicament per col·laboradors, gent que ve col·laborada interessadament, i bueno, penso que en aquest moment pues, és un reconeixement per la nostra feina. La diversitat de les televisions locals és absoluta, des de les que emeten només per la festa major del poble fins a les que mantenen diverses hores diàries d'emissió els 7 dies de la setmana. Les redaccions semiprofessionals es combinen amb una important aportació de voluntarisme. Les televisions locals són escola de futurs professionals. Doncs crec que les televisions locals són una gran oportunitat pels joves que estan estudiant periodisme perquè puguin començar a introduir-se en el món dels mitjans de comunicació i comencin a fer pràctiques. Doncs mira, vaig venir aquí, vaig presentar un reportatge, tenia ganes de fer televisió, em vaig comprar una càmera, vaig fer un reportatge, els hi vaig presentar, els hi va agradar, m'agradava la part del so i mira, doncs, m'hi van entrar. La unanimitat del Parlament a defensar el model de televisió local que es fa a Catalunya ha donat certa tranquil·litat a la gent que hi treballa i hi col·labora. L'última paraula encara trigarà a arribar.